A mi això m'agrada, però sempre hi ha algun subnormal que es fica al teu carril i les et primeres pressiona. palles que jo em feia... Què? Les primeres palles? Em penjava de la canasta de bàsquet. Què? Mentre tots jugaven a bàsquet, jo em penjava de la canasta de bàsquet. Com et pots fer una palla? I et començaves a cansar molt. Sí. I al final trampaves i et corries, no? En sèrio? De veritat? Sí. Perquè Sant Magí li ha canviat la vida. De tant esforç. Són una espatlla que no t'has de tocar. O sigui, No, però això entronca una mica Però de amb tan aquella cansat et Kung Fu, posaves no? catxondo I a la piscina igual, tu anaves... tu et corries a la piscina. Anaves nedant i de cop entraves en un èxtasi. Clar. Sí, jo l'èxtasis Superaves el aquest- dolor, no sé què. L'apetit Sí, mort. sí. Estaves a punt de morir-te i llavors et corries. I trobes una càmera lenta que... Allà a Salí Girona encara en parlen, de la vostra... Sí? Sí. Però això va estar bé, no? Tranquil·lo, no? Va ser tranquil, no? Tranquil. no va ser, Sobretot el noi Víctor. que va rebre aquell... sí? Te'n recordes o no? Aquell Qui va ser? Tu? Jo de què? Li vas fotre un hòstia a un tio de públic. Va saltar l'escenari. Bueno, Et pots però- dirigir ara a ell si vols demanar-li disculpes. Ja l'he demanat I li vas disculpes. demanar disculpes, ja, no? Sí, escolta'm. Què va passar? Que em vaig confondre. És exactament això. Em vaig confondre, tio. Pensaves que estava fent una cosa i estava fent una altra. T'ho juro, estava ja la meva nòvia avall i vaig veure una amiga que l'emputxava, no sé què. Sí. I tu estaves cantant. A tot això jo estaves estava cantant. cantant, No, i jo pensava que el nota l'havia... Jo què sé, tu saps com estan les coses. Jo sóc un defensor del poble i de les dones. I jo pensava que el tio li estava fotent la mà o alguna cosa i vaig dir... Què? I vaig saltar i li vaig fotre una lleva. La gent no ho sap, però és impossible saltar aquell fosso i tornar a pujar. Sí. però jo vaig És fer. superheroi. Està fibrat. No, però tornar a pujar és No, però és impossible. que hi ha com 2 metres, no? Sí. De diferència. 2 metres? Jo ho vaig fer. I a més, com que seguia cantant, la gent no es van ni entrar i em va mentejar. I em pensava que m'havia Pensava tirat que tot era part del show, Em van pensar que jo m'havia tirat rotllo rockstar, em van mentejar i vaig seguir cantant i em van pujar a l'escenari. Bueno, però aquí no passa res. Però li vas fotre, eh? Sí, però toque atenció, després li vaig demanar perdó. Em fa molta gràcia. M'agrada la idea de No, va ser... punxar una persona. Em vaig seguir... És raro de la secció d'esports de TV3, també. Bueno, a Telecinco no podries treballar, I de la redacció de... Vols dir que no... Home, Xavi Valls. El Xavi... Improcedent. Sí, improcedent. Improcedent. Per què improcedent? Perquè sí. I aquell exjugador del València i el Barça però també sí, hi Ara, havia. un moment, per què m'he També hi perdut? havia- Perquè Coneixem a Xavi Valls. Perquè de què estem parlant ara? De drogues? No, Ah, doncs no, improcedent. Vale. Allà no n'hi ha cap que Vale, faci això. Cap, ni Xavi Lemus, cap. No. Vale, ok. No, una cosa... No, Ricard, si no, tu una dius- cosa és gent que li agradi divertir-se com vosaltres. Xavi però, Lemus. Home, ara estem M'agrada molt com a eufemisme Ara li estem- agrada divertir-se. com És vosaltres. un noi que li agrada divertir-se. Saps Joel. que els 5 fills de la Sílvia Oriols es diuen Guinadell, Caral, Violant, Peronella i Fortià. Violant I ja fa gràcia perquè és un gerundi, no? Em sap molt de greu. Vull dir, fer fills de... És un problema ja d'entrada. Greu. Sí. Joel... Estan violant el violant. Vale, Joel. Una cosa, aquest disc Perdona? diu... Tu, soc pesada, no m'agrada fumar un piti que no sigui de Marlboro Gold, fumo com una carretera, avui m'he despertat a les 10 i de 10 a 12 m'he fotut 5 cigarros, o sigui, així, fatal. Em caus molt bé. Tu, per exemple, Estàs a casa teva, eh? Vols fumar? Vols Ojalà. Podem tenir un cendrer, Enric? Pots portar un cendrer? Segona carta, va. Segona. Què passa? Ojo, reaccionando en directo. Reaccionant en directe. Reacciona. Aviam. Francisco Franco. Què dius? T'ha tocat el Franco. Totalment aleatòria. de forma La aleatòria. reacció aquí... A veure. 99 de tiro... 96 de Garroteville i un cojón. Un cojón. I un cojón. A veure el dibuix, a veure que... Jesús Franco aixecava la letra. 88 de mitja, com era... Molt bé. 88, clar, 88. Quants beneficis, doncs? Creus? Més o menys, allò que dius. 200 o 300.000 euros. La mare que Més em va no. arribar a parir de Déu. Però és que... Però... Ben guanyats. Si ho fessis en català, faries... Molt menys. M'hagis de marxant de l'estudi. No, és que és molt fort. 200... Ha dit 200, 300... O sigui, hi ha una forquilla... No, és que la forquilla, el més menys, és més del doble del que guanyo jo matant-me a treballar cada dia, llevant-me a les 9:30 del matí. De la matinada. De la matinada.
Hòstia, no, amb una mica de sort la vida ja et fotrà alguna patada als collons perquè Vulguis que no, vulguis que no... És Que el ho que diguis. Vagi, 200 beneficis, eh? Però s'ha de dir això, s'ha de dir. 200, 300... Aviam si t'enteres, tio, ja no ets estrella ni d'alta casa, a donar el carinyo meu, ningú t'estima i a Jordi Alba. A Jordi Alba! A Jordi Alba! A Jordi Alba!